Anualment s'exporten entre 250.000 i 280.000 tones de cítrics valencians al Regne Unit. El britànic és el tercer mercat més important per als cítrics de la Comunitat Valenciana, però el Regne Unit ha negociat amb altres països que són competència directa dels nostres productes, un fet que el sector veu amb preocupació i que pot perjudicar sectors lligats als cítrics. Si no fos així, al final s'aturarien els nostres mercats i caurien els preus i no seria rentable. Cartonajes, madera i tot això pot ser afectada per el baix volum de treball. El consumidor britànic paga entre 2 i 4 lliures el quilo de clementines, quasi el doble del que es paga a França o a Alemanya. La part positiva és el fet que no tindre aranzels dona marge per a mantindre la competitivitat. L'acord tampoc és tan negatiu conforme pensàvem en un principi, que s'especulava que pogueren aparèixer tarifes o aranzels de 7% per als nostres cítrics. Les associacions agràries reclamen a les administracions espanyoles que ajuden a facilitar els tràmits per a pal·liar tant com es puga les traves burocràtiques.